L'intens trànsit marítim entre les Pitiüses durant l'estiu es tradueix també en contaminació de l'aire. Segons un estudi del Parc Natural de Ses Salines, el consum de combustible dels vaixells que atraquen a Formentera només el mes d'agost arriba gairebé a les 10.000 tones, 2.000 més del que empren els vehicles de l'illa en tot un any. Els ecologistes demanen que es redueixi la contaminació que pot afectar la salut de la població. Se solucionaria molt el problema, que al final el que volem, només amb l'intent per les navieres d'anar canviant els motors, no? Els seus barcos, i a curt plaç, simplement incorporant bones pràctiques dins del port, que són simplement apagar els motors quan el vaixell no està en funcionament. Un informe del govern ha desfermat la polèmica. Diu que en temporada baixa hi ha una concentració de diòxid de nitrogen al port de la Sabina superior al màxim permès. No hi ha dades de l'estiu, tot i que, segons les xifres del Parc Natural, el trànsit de ferris als Freus es multiplica per 5 i el d'embarcacions d'esbarjo per 20. Les embarcacions de ferris són unes 170-180 en el dia, en l'estiu, a una superfície de 2 hectàrees. Per tant, en aquell punt, que està aferrat a la zona urbana, és normal que hi hagi aquesta contaminació, però això passa a Formentera i passa per tot. La diputada per Formentera i el Consell de l'Illa han demanat que s'ordeni el trànsit marítim per evitar la sortida de nombroses barques a la mateixa hora, una petició a la qual s'uneixen molts ciutadans. En vez de salir tres, que saliera uno y que, bueno, que saliera lleno. Porque es que salen vacíos y contaminan los barcos, estos contaminan una barbaridad. Pienso yo que respiramos bastante aire bueno, de momento. ¿Sabes dónde se podría reducir realmente? Utilizando barcos, ¿vale?, que fueran con energía solar. Ara es podran obtenir dades més fiables de la contaminació al port de la Sabina tot l'any, perquè l'autoritat portuària ja ha instal·lat un sensor com aquest per mesurar l'emissió de gasos i partícules a l'atmosfera.